polítics que estan per a plantejar solucions per resoldre els problemes dels ciutadans tampoc estan col·laborant precisament a millorar la situació. I això què genera? Doncs això genera una desconfiança, un allunyament de les persones en relació als partits i a les institucions. I és normal, perquè la gent veu que les institucions que haurien d'estar resolvent els problemes de les famílies i les persones no acaben de trobar la solució, no fan les coses que toca, per no parlar, per supost, de comportaments poc adequats, moltes vegades al marge de la legalitat. En aquesta situació, clar, crisi econòmica, crisi política, crisi institucional, crisi en general, els efectes se van augmentar. Dit això, també tinc que dir que part de culpa del que està passant, parlo de part que hem tindre els ciutadans, que estem consentint moltes vegades coses que no hauríem de consentir, el seu bé. Els polítics fan el que fan, però els ciutadans moltes vegades preferim estar en un altre lloc. Jo crec que estem utilitzant vares de medir diferents, coses que en casa no consentiríem, quan estem pensant, quan estem valorant l'actuació dels polítics i dels governs, de les institucions, és més fàcil girar-nos de costat, és més fàcil no donar-nos per entesos i fins i tot acabar amb la frase de bueno, tots són iguals, així no hi ha res a fer. Jo crec que part de la culpa del que està passant la tenim jo el primer com a ciutadà, els ciutadans en general, que no ens acabem d'implicar. I tots no som iguals.